És un exercici de cinisme anar a Madrid dient que se'n va a donar la batalla per defensar els interessos de les Illes Balears, quan ahir, en aquell propi Parlament, l'hagués pogut donar també a la batalla a Madrid en el tema del règim especial de les Illes Balears, i va fer precisament tot el contrari. Jo li demanaria que no sigui una altra excursió turística de les que ha fet la senyora Armengol aquells darrers anys anant a Madrid, perquè ja mos hi té acostumats i ho trobareu també a la Hemeroteca, molts d'anuncis que fa la senyora Armengol quan se'n va a Madrid que després se queden en no res. Acuerdo en Madrid para invertir 360 millones de euros de proyectos de gestión del ciclo de agua en Baleares. Res de res. Madrid incumple la promesa de invertir 40 millones en depuradoras. Armengol afirma que hay un compromiso del gobierno de pagar a Baleares los 240 millones del convenio de carreteras. Res de res. Armengol assegura que Fomento financiarà el tramvia a l'aeropuerto. Res de res. Per tant, excursions turístiques de la senyora Armengol a Madrid que no són gens necessaris perquè se poden defensar perfectament des d'aquí. Jo m'agradaria que no se quedés amb aquest reportatge de fotos i que realment venguessin les coses que han de venir a Balears. Una d'elles és aquesta vacunació, que vull recordar que per cada 100.000 habitants Balears és la darrera comunitat autònoma de tota Espanya en quant a vacunes que han rebut. Si fem la transposició, hi ha quadros que ja circulen per les xarxes socials i que, per tant, fa falta fer moltíssima de feina i exigir que en Pedro Sánchez, d'una vegada per totes, tingui en compte les Illes Balears.